un escarni amb la llengua espanyola a Catalunya? A mí el problema no son las lenguas, sino los derechos de las personas. Yo lo que creo que tenemos que preocuparnos fundamentalmente es asegurar que cualquiera, que las comunidades políticas no tienen identidad. Una de las cosas más llamativas del léxico político catalán es la acusación continua anticatalanista, españolista. No, mire, el PP y Esquerra Republicana tienen dos proyectos diferentes acerca de Cataluña, pero los dos son dos partidos catalanes. No hay nadie que sea más catalán, ni tenga el patrimonio, ni lo pueda otorgar. Eso es la idea de ciudadanía moderna, un conjunto de individuos que se aseguran mutuamente derechos y libertades. Ahora bien, cuando vinculamos la ciudadanía con una identidad cultural y decimos, no, es que este, en tanto no satisface esos requisitos, ya es menos catalán, entonces ya empezamos a manejar una idea profundamente reaccionaria, conservadora, de lo que es la ciudadanía, y es en el momento en donde las cosas empiezan a ser complicadas, porque la realidad catalana es una realidad plural que no se transmite, por ejemplo, en sus instituciones, en sus usos parlamentarios, en sus ámbitos educativos. Ahora, cuando dices, bueno, partidos españolistas, indiscutiblemente hay españolistas, como el señor Jiménez Los Santos, que es, vamos, que desde cada mañana, desde ese púlpito, pues lanza lo que lanza. Eso es indiscutible. Pero lo que no hay es un proyecto político que sería el equivalente a los proyectos nacionalistas catalanes. Y yo no veo a ningún partido en Cataluña que sostenga, por ejemplo, que tendría los mismos datos estadísticos que en el otro caso, es decir, que toda la enseñanza debe ser en castellano. O que, por ejemplo, pensara que tendríamos que reconstruir las colonias, el equivalente a los países catalanes, y que tendríamos que ir a América Latina a reconstruir esa locura del imperio, ¿no? Algo parecido a eso. O que la administración pública deba ser únicamente en castellano. A nadie se le ocurre eso, ¿no? Lo razonable es que cada uno pueda manejarse y aprender en su lengua materna y simultáneamente aprender la otra lengua, en unas condiciones razonables con las proporciones de la población, y a partir de ahí, pues los cursos normales de los acontecimientos, de las lenguas. No hay que preocuparnos por la preservación de las lenguas, lo que hay que preocupar es la preservación de los derechos de las personas, ¿no? No estamos nosotros al servicio de las lenguas, sino las lenguas al servicio de las personas. Si em permeten, connectarem ràpidament amb la nostra central de dades que ens donen alguna informació i crec que han sortit suficients qüestions com per poder encetar el debat. El nostre company Ivan i Brokers Finance, endavant. Brokers Finance patrocina aquest espai. Molt bona nit, Maribel. Molt bona nit també als nostres convidats. Bé, avui a les dades jo m'he volgut fixar en el coneixement que tenen els habitants de Catalunya de la llengua catalana. Segons el cens lingüístic de l'Institut d'Estadística de Catalunya, l'IDESCAT, al nostre país hi ha un total de 6.176.751 persones que són majors de 2 anys. D'aquestes persones, aproximadament uns 5.800.000 entenen el català. Uns 4 milions i mig el saben parlar. I 4 milions i mig més també el saben llegir. 3.077.000 persones el saben escriure i finalment hi ha unes 338.000 persones que no entenen l'idioma. Si ens fixéssim en aquest coneixement del català per franges d'edat, el sector on hi ha més gent que entén el català és el comprès entre les edats de 25 i 29 anys. Curiosament, aquest sector també és el que engloba la gent, el major nombre de gent que no entén el català. Una dada curiosa també seria que un dels sectors de població on hi ha més gent que no entén el català és el que comprèn les edats de 70 a 74 anys. Si ens fixéssim en el lloc de naixement d'aquestes persones, podríem dir, per exemple, que a Catalunya hi ha uns 654.000 andalusos que entenen el català i n'hi ha 95.000 que no l'entenen. I també, si parléssim, per exemple, dels extremenys, hi ha 129.000 extremenys que l'entenen i 22.300 que no l'entenen. Ja per acabar, parlar de la gent que viu a Catalunya, però que és nascuda fora d'Espanya, ara mateix resideixen a Catalunya 379.863 persones nascudes a l'estranger, de les quals 261.000 entenen el català i 118.000 no l'entenen. I fins aquí la connexió. Moltíssimes gràcies, Ivan. Tornem a connectar cap al final del programa. Brokers Finance patrocina aquest espai. És que per què aquesta... Ara, pot parlar. No entenc. Sí. Les estadístiques i tots els números, sempre els andalusos com a moneda de canvi, no sé què. Actualment, vives, a Catalunya, persones nascudes a Andalusia, n'hi ha 125.000. Perquè els altres són catalans. S'ha acabat aquest bròquil. O sigui, no estem congelats en primera, segona, tercera, quarta generació. Això és el que voldrien alguns que tenen 3, 4, 5 carreres, que són molt intel·ligents, que escriuen molts llibres, i aquestes castes de les quals jo parlava, no sé si el senyor Ferran Toutain i Toutain ha entès el sentit meu a les castes. Vull dir, no. Si és que nosaltres, a ningú ens ha obligat mai aquí ni a ser catalans ni a ser res. Nosaltres hem decidit venir aquí perquè
perquè la situació política i econòmica d'Andalusia no permetia, que això s'ha de dir molt clar, no permetia viure allà pels cacics i pel sistema econòmic imperant dels senyoritos, perquè eren propietaris quatre de tota Andalusia, per almenys la província de Jaén, que és on jo soc, i per tant vam tenir que desplaçar-nos, vam ser trasplantats a una altra terra. I aquesta terra és la terra catalana, i aquí estem colze a colze amb la gent d'aquí. Per tant, vius a Catalunya, gent encara nascuda a Andalusia, que en el seu DNI posis nascut a Jaén, Córdoba, Sevilla, Huelva, hi ha 125.000. La resta, en primera, segona i tercera generació, les persones que estan aquí a la taula, que són professors d'universitat, ho saben perfectament que avui dia a les universitats de Catalunya, privades i públiques, la majoria de gent que estudia són gent que tenen antecedents andalusos. Però s'entén que catalans, per mi, és tot aquell, no a la història aquella que es va inventar el PSUC, que després la va agafar en Pujol i la va robar, allò de, que van dir, és tot aquell que treballa i no sé vive què en Catalunya. Catalunya. No. És català. És això. Tot aquell que paga impostos a Catalunya i que aquests impostos no retornen. I jo em vull directament ja a entrar al tema de l'assumpte. Hem d'assolir, com a mínim el conservas. Com a mínim. Això com a mínim ja d'entrada. Està parlant de l'estatut. Sí, com a mínim. Ja entro el tema. Clar, perquè clar, quan parla el Bono, a l'Ibarra, a l'altre, a l'altre, tots aquells que van parlant de Catalunya però que nosaltres mai podem parlar d'ells, i amb més, i amb més, i a la Cebes, i a l'altre, i el Jiménez, i el Pepe, i l'Antonio, i el Pepe 1, el Pepe 2, i el Pepe 3, doncs, esclar, és evident que ells es poden permetre el luxe de dir el que diuen. Nosaltres no ho podem dir perquè som racistes, llavors. No. El que paga impostos aquí té que lluitar perquè els impostos reverteixin amb la gent d'aquí. I després, el grau de solidaritat, per què no el podem decidir nosaltres? Perquè el que està parlant, l'any 72 va estar empresonat. I va estar torturat en nom d'Espanya a la Via Laietana. Per tant, jo, en nom d'Espanya, no ho puc pronunciar. Però és una qüestió de rebuig de la meva pell. Res més. Perquè a mi la policia em va pegar en nom d'Espanya. I a mi em van obligar a fer el servei militar perquè va ajudar a tope per jurar-me, perquè com que no pertanyo a les castes aquestes que es juraven del servei militar obligatori perquè tenien fills i tenien branques que els connectaven directament amb els capitans generals i amb el franquisme, jo no em vaig poder jurar. Vaig tenir que patir 14 mesos patint perquè venia de Catalunya i em van tornar a fotre psicològicament en nom d'Espanya, els militars d'Espanya. Per tant, jo sóc andaluño. A mi el sumando espanyol no m'interessa. Jo sóc un producte nou d'andalús i català. I em sento molt content de ser-ho i em sento identificat amb la cultura política d'aquest país i em sento totalment representat per les 10 forces polítiques, 10, no 5, 10 que hi ha representades al Parlament de Catalunya. I si no em sentís representat, no sol·licitaria mai se m'acudiria sol·licitar muntar un partit polític. El faria. El faria i em presentaria a les eleccions. I això ho he dit més una vegada al meu paisano de Córdoba, al senyor de Huelva, al senyor Francisco García Prieto, i escolta, Paco, fes un partit i presenta't a les eleccions. Si tenéis ya todo el territorio y tenéis todas las subvenciones del mundo, la Generalitat, el Ayuntamiento, la Diputación, la Junta de Andalucía, les dan dinero a cabazos, es falso que no le estén dando dinero a un capataz que dice que controla el voto andaluz. Las clases y las castas catalanas les interesa tener capataces, por eso están manteniendo este capataz en nombre de los andaluces que no se ha presentado a las elecciones. Un moment, perquè hem de fer la mitja part. Sí? Hem de fer mitja part. Aquesta és la mitja. Apa, que s'ha despatxat a gust, que l'hem deixat, Concierto Vasco. Si els hi sembla, farem una breu pausa i tornem tot seguit, perquè hi ha diversos temes. El senyor Cabrera, que és el tema de l'Estatut, però també aquest tema important de si pels nacionalismes la nostra economia està a la cua, com diuen els ciutadans de Catalunya. Fins ara mateix. Jo no sé, senyors, si algú d'aquesta taula, inclosos el senyor Ovejero i el senyor Toutain, poden mantenir o discutir que la baixa de l'economia catalana, la baixa de la pèrdua de lideratge de Catalunya al respecte d'Espanya amb l'economia i amb el desenvolupament i amb la investigació, etc., és deguda al nacionalisme. Això és fals. Que sigui degut al nacionalisme, que jo particularment és una paraula que no acostumo